Aquesta exposició té dues parts ben diferenciades. Una primera part on intentem explicar a la gent, al públic en general, que és una intervenció arqueològica preventiva, que fa 20 anys que s'estem fent, i per una altra banda intentem mostrar tota aquella informació que gràcies a aquestes intervencions hem aconseguit recopilar. Informació sobre tota la història de Menorca, des de l'època talaiòtica fins avui en dia, fins a l'època dels nostres avis. La sala ho representa una oficina d'arqueologia urbana on les pròpies arqueòlogues han penjat a les parets una sèrie de documents per explicar què són les IAPs, com funcionen, qui les realitzen i per què són necessàries. En aquest primer espai podem veure des de què és una intervenció arqueològica preventiva, quins tipus hi ha, perquè no és el mateix, per exemple, un simple control d'una obra que, a més, trobar restes. Sempre hi ha d'haver un arqueòleg. El punt de partida de l'explicació d'aquest primer espai, que a més reprodueix l'oficina de feina d'un arqueòleg, és la llei on es diu a quines zones hi ha d'haver control arqueològic, a quines zones s'han de produir aquestes IAPs. La sala 2 representa la zona d'obres d'arqueologia urbana, mostra les peces més interessants que s'han trobat en aquestes intervencions arqueològiques i totes les històries que hi ha darrere. Aquest bòtil de vidre es va trobar darrere un cantó de marès d'aquesta porta d'estil neoclàssic que es va desmuntar i apareixia juntament amb l'alacrat, amb un segell, i a l'interior contenia un document que no s'ha pogut llegir i una moneda que ens va servir per poder datar el moment en què es va deixar aquest bòtil, que és el 1807. La curiositat és aquesta, que és una càpsula del temps i als arqueòlegs em fa molta gràcia perquè el fet aquest que no hem pogut llegir el que hi ha a l'interior i encara per nosaltres és un misteri saber el que diu. Aquesta peça que tenim aquí és la peça estrella de lo que seria aquesta exposició sobre arqueologia urbana. Es tracta d'un quint de marès que va aparèixer durant la IAP de reforma de l'antic casal de Can Saura, que ara és l'actual Museu Municipal de Ciutadella. Tenim aquí la representació d'un corsari de mitjans del segle XVIII. Va ser durant les obres de la reforma d'aquest casal que es va obrir una porta que estava tapiada i quan vam extreure els maresos que tapiaven la porta, darrere un marès, una de les cares, ens va aparèixer aquest vaixell de mitjans del segle XVIII i que està traçat amb un carbonet. Sabem que és un corsari per les veles i també apareix la bandera.